Las muñecas de famosa se dirigen al WhatsApp para hacer llegar al niño su cariño y su amistad. Y Jesús en el pesebre se ríe porque está alegre de su buena de amor. La vida jubilosa es el mensaje feliz de las muñecas famosas. Jo me n'adono que s'acosta el Nadal bàsicament perquè el Corte Inglés pràcticament a finals d'octubre ja ha engegat els llums de Nadal, no? I llavors ja dius, ja hi som. Si encara ets capaç de somiar despert, tu vius tota la màgia de Nadal. I abans hi havia poques festes, hi havia menys festes. Així és que a la festa de la família era el Nadal i reunir-se tots entorn a una taula i començar a menjar. El almendro torna a casa per Nadal. I la nit de Reis que em costava dormir, fins i tot un cop em vaig aixecar i vaig flipar perquè em vaig pensar que havia vist el Rei Negre i em vaig anar un altre cop corrent al llit. I ara, el millor regal. Per començar l'any amb bon peu, no es deixi perdre el sorteig extraordinari de Reis el dia 5 de gener. El dia de Nadal s'aprofitava per menjar molt, que el meu pare sempre acabava marejat, perquè clar, la gent no estava acostumat a menjar tant. Siempre Codorniu. M'agradaria que fos Nadal cada dia, és dir, no per l'opulència a vegades i els excessos que fem amb el menjar, sinó que el que no ens n'hem de recordar que tenim família el dia de Nadal, és dir, tenim una família cada dia. La Navidad. ¡Hijo, hijo! ¿Qué pasó? Mamá, el plus. Esto me ha llegado. Hem viscut un Nadal familiar, entranyable, amb contingut religiós a la infància, que després l'hem rebutjat a l'època en què tocava, diguem-ne, vestir-se de progre. Hoy Codorniu vive al ritmo de los años 70 y saluda sus hallazgos en la moda, en el arte, en la técnica. I que després, potser influïts perquè hem tingut fills i hem volgut que ells visquessin les mateixes emocions que nosaltres representava el Nadal de petits, o qui sap per què, hem tornat, diguem-ne, a celebrar el Nadal. Felicidades, felicidades, meritaré que sean felicidades. Consumisme total, clar, vull dir, a casa meva, com a totes les cases, suposo, de Catalunya, doncs, bueno, només menjar, menjar i menjar, i comprar, i comprar, i comprar, i que si les neules, que si els torrons, que si el cava, que si la coca... 1880. El turrón más caro del mundo. Ja em canso una mica això, no m'agrada el Nadal, no m'agrada el Nadal, no m'agrada el Nadal, no? Hem passat d'un extrem a l'altre. Que el Nadal era el millor de tot l'any, a l'altre que el Nadal és una merda, és una entremig, escolta'm. M'agradava molt la publicitat per Nadal perquè a començaments de novembre et començava a marcar que arribava el Nadal i ja et molava, no? Quan tenies els 10 anyets i així. Hòstia, deies, mira, ja vuelve a casa, vuelve por Navidad, el turrón es el lobo. El lobo, el gran turrón, hace alegría en cada hogar, y el lobo para endulzar la Navidad. El lobo, qué buen turrón, qué buen turrón. Moza, traiga el turrón que le voy a echar un viaje. Doña Rogelia, mande, que nos están mirando. A famoso turrón de la fama. Ojo, que sea Suchar.
El millor que li pot passar a un anunci, i crec que la feina d'un publicitari, és que transcendeixi de lo estrictament comercial i d'alguna manera s'incorpori a l'imaginari col·lectiu. Turrones el almendro. Vuelven a casa por Navidad. L'únic problema de la publicitat de qualsevol època de l'any i també del Nadal és l'accés. És a dir, l'abús. Jo sempre dic que algunes cadenes de televisió un dia mataran a la gallina dels ous d'or. Hola, soy Edu, feliz Navidad. Queremos turrón, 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 pero vea que sea Antiu Susana. donde le jove es alegra, tal com ets tu, Rosel. Y ahora, la M. El dia de la loteria és un dia que jo sempre de petita he viscut amb la meva mare comprant al mercat de la Boqueria i a davant de la loteria Balder sentint en aquella època la Ràdio Nacional d'Espanya com anava cantant els números de la loteria i doncs nosaltres també teníem aquell dècim o aquelles participacions i miràvem a veure si ens havia tocat. Cada Nadal els teus somnis juguen a la loteria. Sento molta melangia cada vegada que sento els anuncis del dia de la loteria, a part de que és un dia que a mi personalment m'agrada molt, perquè està carregat de tradició, no? En estos momentos acaba de pisarse el español el famoso torero sueco Olaf Gundersson. Señor Olaf, ¿viene usted a participar en alguna corrida de toros? ¡Pues que me se que no vale carnet! ¿No sabe decir nada en español? Sí, que vengo a participar en el sorteo de lotería extraordinario de vacaciones. ¿Alguna cosa más? Sí, que vengo a participar en el sorteo de lotería extraordinario de vacaciones. Pues tome participaciones para que vaya participando. ¡Oh, merci beaucoup! 100 millones. ¡Oh! Juegue al nuevo cupón de la 11. El cuponazo. Llega la suerte del niño. 6 de enero, sorteo del niño. Estem parlant de l'anunci de Freixenet des del setembre. Qui serà, qui farà l'anunci, aquesta actriu, Gabino Diego, que encara no entenc per què Gabino Diego porta 2 anuncis fets de Freixenet i jo cap. Sweet dreams that leave all worries behind you, but in your dreams wherever they be, dream a little dream of, dream a little dream of, dream a little dream of me. I ens va semblar que donaríem un cop i guanyaríem des del punt de vista publicitari un tanto si aconseguíem fer un anunci que divertís a la gent, que fos atraient. I després ho vam rematar perquè em diuen ara aquí ens hi faltaria una gran figura del món del cinema, del teatre, del món de l'espectacle. Bones festes i bons Jocs Olímpics. El Freixenet. Les festes amb Freixenet. Bones festes. Amb Freixenet. Felicidades con Freixenet. Jo vaig fer una vegada, vam treballar amb el Gene Kelly. I'm singing in the rain, just singing in the rain. Va ser una experiència, jo crec que és la més important que he tingut a la meva vida com a realitzador, no? Al moment de dir motor acció, jo no ho vaig dir-ho, em vaig parar i vaig dir, escolti, mestre, jo no em veig en cor, vull dir, vostè que m'ha de dir el que haig de fer. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Carta negada, que Freixenet. M'agrada molt més el del Pierce Brosnan, no? Soulful night.
idea de fer una trencadissa amb el producte, que era la mare de tot, no? El client va tenir també una gran part, perquè va acceptar una cosa que clar, no deixa de ser el seu fill, no? Que el trenca per terra, no? It's wonderful and it's marvelous that you should care for me. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it, you gotta do that conga. Pídelo así, fuertes Comansi, repletos de piezas. Construye uno para ti. Fuertes Comansi. Juguete completo, juguete Comansi. Nada como un juguete para los niños, y entre ellos lo mejor. Siempre acierto con el regalo oportuno. Una muñeca Titina, hermana de Lali, que viviendo vuestros momentos felices también os acompaña durante la primera comunión. El dia 5, la vigília de Reis, ja anàvem amb les cadires al costat de la plaça de Sant Jaume, al carrer Ferran, per on passaven els Reis a ocupar llocs amb les cadires aquestes plegables. Allà sèiem, doncs, no sé, a les 4 de la tarda, una hora abans, fins que arribessin i fins que passaven els Reis. ¿Y esto para qué sirve? ¿Y la mirra? ¿Para qué sirve la mirra? No sé. Jo em trobava l'endemà de Reis, no?, amb el petó del rei negre que allà em posaven, i jo què sé, un dia és que jo recordo més il·lusió de la vida, i a més, a veure què m'ho han portat. Una bicicleta, una càmera digital, un mocador de firma, una videoconsola, un tren elèctric, un perfum... Tots tenim les nostres il·lusions i els reis saben molt bé on les trobaran. Mirad, un juguete redondo para los defensores del bien. Estuche agente federal FBI. 7 juguetes en un solo juego. ¡Alto a la ley! Estuche agente federal FBI. Tiburón Citroën para allá. Tiburón Citroën para allá. Tiburón Citroën para allá. Para cada niño. Em va cridar molt l'atenció de petit que una tarda de Reis, o potser el diumenge següent a Reis, vaig ser convidat a jugar a casa d'uns amics. Jo sabia com eren de maleducats, de mals minyons, etc. Aquells nens d'aquella casa. Navidad. Un corto espacio de tiempo en el que la gente está obligada a perdonarlo todo. ¿Sabes lo que eso significa? I que els Reis els haguessin portat aquell de vasall de joguines i un esclèctic i no sé quantes coses, i que a casa hi haguessin passat, doncs, diguem-ne, fent de forma força més gasiva, doncs va costar molt d'acceptar-ho. Este es el maravilloso mundo de las miniaturas de Anguplas, un pequeño mundo de plástico a escala 1:86, en donde el que colecciona minicars puede sentirse conductor de autos de turismo, de transporte, coches de carreras, automòbils antiguos. Anguplas. Recordo molt especialment un dia en què ens van deixar, doncs, tot un cordill amb senyals que ens portava a casa de la meva tia d'una habitació fins al menjador, i al damunt de la taula del menjador hi havia la bicicleta. BH, tu fiel bicicleta. Crema de manos esencial mediterráneo. Hidrata, pero no engrasa. Recordo els Madelmans, no?, que els animaven. Enviaremos un hombre a Marte, otro a la Concagua y otro al fondo del océano. ¿Y podrán? Los Madelman lo pueden todo. Madelman, para vivir las más apasionantes aventuras. La meva època era de Madelmans, però van sortir els clips de fa molt i de sobte deies, hosti, aquests molen molt més. Cuento vigía, aguanta la vista, eso hay que encontrar. Ni rayo, ni sueno, ni 100.000 tormentas. Al barco pirata nada de tentar. ¡Barco pirata a la vista! El Playmobil
Clar, després te n'adones que els has de moure tu, una cosa tan petita, dius, mira, me vuelvo al Madelman, soy un chico Madelman, i s'ha acabat, no? ¡No desfallezcáis! ¡Los Madelman lo pueden todo! Madelman, para imaginar y realizar cualquier misión. Chicos, qué aventura. Madelman. El mundo de Playmobil me parecía alucinante y me sigue pareciendo fascinante, porque son 4 herramientas que te dan y con eso te puedes montar un mundo. Nunca me han gustado mucho los juguetes, ni los que llevan pilas, ni los que hablan, ni los que hacen mucho ruido. Premie el esfuerzo de su hija. Cualquier día es el indicado para obsequiarla con una muñeca deseada, una Toyse. Es deseada porque anda, mueve la cabeza y parece una niña de verdad. Veo. ¿Qué ves? Un lindo Babi que se llama Tumbelino, que ahora se mueve solito y parece de verdad. Tumbelino funciona mecánicamente. Atención, la maravillosa Gwendalina, Cayetana, siempre guapa y sonriente. Pierina, la muñeca que con su simpatía se ha granjeado la amistad de todo el reino. La genial, la incomparable Paulova, la bellísima Mirinda y los incomparables Pirri i Godín. Barbie, tu ets única. Ha estat, durant molts anys de la seva història, una nina molt especial. Perquè no era una nena, era una adulta. Barbie, diamant, en el teu bonic Jaguar passejaré. Quan arribi la nit, els seus llums encendré i amb tu i amb en Ken el teu Jaguar conduiré. Barbie, tu ets única. Els seus llums funcionen de veritat. El Jaguar de Barbie i en Ken Diamant. La publicitat té aquesta força, no?, que passen els anys. Potser ara feia 25 anys que no em travessava pel cap el Cinexin, el Cinexin Film. Diverteix-te amb el teu Super Cinexin amb els personatges més famosos de la televisió. L'escalèstric. Els Reis, a mi el regal que em va marcar més dels Reis va ser l'escalèstric. Quan vaig tenir un escalèstric ja vaig ser home, anava a dir. Ja vaig ser persona, no? Quan vaig tenir un escalèstric ja vaig ser persona. Toda la emoción de las grandes carreras con Scalextric. Scalextric, primera marca mundial. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you body, now you gotta do that conga. Quan el pare té possibilitats econòmiques per comprar una joguina que ell va desitjar quan era petit. Soy Ángel Nieto, 11 veces campeón del mundo. Hola, campeón. Esta es Moto Feber, la primera moto de mi hijo. En el fons es projecta, sublima aquest desig frustrat, sublima aquella frustració comprant al nano allò que ell no va poder disfrutar. ¿Sabéis qué me ha dicho? Con mi Moto Feber te gano, y es capaz. Con Moto Feber exige el póster, lleva mi firma. Ordenador Airgam, un juguete de hoy para los niños de hoy. Sistema de preguntas por fichas. Juguetes Airgam, tus juguetes. Ara, a la nova Game Boy Micro, viu la màgia de les aventures de Witch. Deixa't embruixar pel videojoc. Witch, només per Game Boy. Yo también era una víctima delante de la televisión diciendo yo quiero todo eso, pero por suerte mis padres supieron dosificar, que creo que es muy importante porque hoy en día solemos caer en comprar muchos juguetes para el niño, para que esté contento, ¿no? Un sueño para vosotros hecho realidad. Tocadiscos mágico. También tiene cuentos ilustrados con graciosos dibujos. Tocadiscos mágico. Potser algun dia aconseguiràs fer trucs com aquests.